Va! A veure, Sánchez, per favor, pot seure. Jaume. Maria. Benvinguts. Senyor Pere. Seieu i preneu-ne tots, que aquest és estem a la rectoria. Seieu, preneu tots. Que estem a la rectoria. Bueno, primer... A veure, hauríem de baixar una mica la música, L'Eloi el baixa la música. Què vas, comences pel tercer? No, començarem pels postres. Bé! És el cartró del recompte. És el cartró del recompte. A veure, jo sé que els nervis esteu ansiosos i que esteu desitjant saber qui és l'últim de la recompte. Doncs per això començarem pels postres. Per deixar-ho una miqueta més complicat. Gràcies, Pere. Bueno, moltes gràcies a tots els participants dels postres. Jo crec que un fort aplaudiment per tots. Molt bé, un aplaudiment per tots els postres. Bueno, ja, sense més dilació... Montse, has fet algun postre? Has fet algun biscuit de ratafia? Res. Menys. Bueno, va. Doncs començarem pel tercer lloc dels postres amb 79 punts. 79 punts. Penseu que l'últim postre, que no el direm, ha tingut 4 punts. Voldreu saber, El que us agrada del moro, Bueno, doncs és el número 2. Molt bé! Qui és el 2? I qui és el 2? Qui és el número 2? Qui és? Qui és? Ah, molt bé! Molt bé! La Marina! La Gemma! La Marina i la Gemma! La Marina i la Gemma, algú que faci una foto o no un retrat? Ah, feu foto, home, sisplau! Poseu-vos aquí. A veure el diploma aquest. Caram, finalista, Molt bé! Vinga, va! Molt bé, doncs amb la segona posició, medalla de plata del concurs de postres 2018 del FEMA Quart, amb 92 punts. El número 6. Molt bé! Felip? Amb el pastís de pastanaga. Típic de Can Ribot. Que tipa però no engreixa. Gràcies. Un aplaudiment per la meva. Molt bé, no? And the winner! Per fer un café of coffee de Plaza Mayor. Per xocar una mica, Amb 99 punts. 99, El número 1. Els kits. Els kits, Anas. Molt bé! Té mèrit, Té mèrit, Molt bé, nenes? Oh! Us han donat un premi, però l'ha d'obrir, A veure, obriu-lo. La bufantalla de colmo. Està molt bé de Nadal. Això el que passa que... Està molt embolicat. Sí. Estripeu el paper, ràpid. No te veig plorant, Montse, no te veig plorant, la nena, Ves plorant, la nena, No ha sortit a la mare. Mira que si ara aquesta és l'última de
la ratafia, nena! L'anyos, eh? La próxima vegada que es presenta la Mira que el de la ratafia! A veure, obre-la, el plàstic. Han d'anar de hòsties, van a dir en casa, eh? Uita, Uita! Us les podeu anar partint, eh? Dilluns, dimecres i divendres, una, dimarts i dijous, l'altra, i dissabte i diumenge l'altra. A veure, nenes, us faig una foto. Ara, una foto. Anna, pots fer una foto de tots? Tots plegats. Va, tots plegats aquí, home. A veure, poseu-vos Home. els postres de la gent gran. Ara, tireu-vos enrere. Les jovenetes, tot va. Molt bé. Foto, va, foto. Molt bé. Home, a veure, les primeres de la nit. En sèrio. Molt bé. Veig que els homes us heu esmerçat, eh? En fer postres. Aquests postres. Ja està, ja podeu seure, va. Però bueno, és igual, el premi és el premi. Va, anem per la ratafia, va. A veure, necessito el paper ara. I tant. Ara l'Anna. No, l'Anna, Vale, Ana, yo te diría como que No l'ensenyis tot, Anna. No, però llença un no, Ja, no? Clar, però no tenim pressupost. Molt Ah, bé. vés amb Al tanto que poden haver-hi sorpreses, eh? No en saber. Molt bé, doncs. Després d'aquest concurs de ratafia... Molt bé, hi ha hagut... No sé per què heu dit 9 i no hi havia 9. Us heu saltat? El 9 no hi era. Ah, us heu fallat. Ens ha fallat el 9. Molt bé. 11 participants, eh? Penseu, 11 participants. Jo no voldria ser el número 4. Sí, allò, un mur negre. Mariana està patint perquè es pensa que el número 4 no sigui. No, va, vinga, va, tu, sense va. Vinga. El número, el tercer classificat, amb 68 vots. 68, 68 vots. Tercer, segon, primer, diu. Tercer classificat, el número... No, i ara un moment, no el diguis encara, Vale. El número 12. 12. Un moment. Algú sap qui és el 12? No. Algú diria, no, és la meva el 12. És la meva. Algú diria... No ho diria ningú, Veig que confieu en el vostre producte, Confieu en el vostre producte. Pues el número 12 és... La Montse Roca. És que clar, l'any passat va tenir... Tia, és que no ho sabeu, L'any passat va tenir una crisi post-concurs. Ens va costar molt recuperar-la, Ens va costar molt recuperar-la, No, en Carles deia, no en sortirem d'aquesta, No en sortirem, Carles! Aquí, està tot salvat, No has de passar el periple aquell que em vas comentar, psicòleg... marxar del poble. Vinga, va, en la segona posició, amb 71 vots, T'han anat de 3, De 3. 71 vots, el número 1. I qui és l'1? La Núria Ramon. No hi és. No hi és, fora. És que ben bé, són els Ramones. Descalificat. Fora. Passem al segon. M'està aixafant tot el vídeo. On són? Que s'han cardat tota l'ampolla i estan a dalt de tot, no? Estan celebrant, El guanyador tindrà el regal del guanyador de ratafia. L'ha fet la professora, ho dic per quan el donem.
Qui és la Bueno, doncs ara la mestra, la senyora professora, la màster, per favor, que vinga. Me porto jo! Vine, que t'ajudi. Haig de dir que no he vingut ni a fer ni tu ni a mi, Vine, que t'ajudi, home. Explica que la Bubi va organitzar... Explica-li. La masterclass Perdona, tinc fotos fent ratafia. serà ella la qui donarà el premi, perquè va ser ella la qui un dia va fer una jornada de Fanacuar i ens va ensenyar a tots quines eren les herbes... Bueno, tots no, Algú que no estava atent. Algú que no va venir a classe. La idea era que ens digués quines herbes, els cardos eren fora, anaven dins de l'ampolla i algunes no, Doncs ella va ser, per tant, un aplaudiment per ella. Un aplaudiment per la Bubi. Molt bé. Esperem que l'any que ve, tots els que estem aquí, doncs anirem a recollir herbes. Jo te deixaré els dos nens. I ja està. Tu ja me'ls cuides i tot. Bueno, va, doncs vinga. Va, Número 1. and the winner de ratafia que ha guanyat amb... Estic molt cardat a la vista, 72 punts, O sigui, només ha guanyat per un. Ui, molt ajustat això, És el número 1. Fet, nena. I si diguéssim el nom directament? Sí, no? Ja faig el nom i tant. El número 3. I qui és el 3? I qui és el 3? Qui diu? L'Ester Vila. Molt bé, l'Ester Vila! Un moment, haig de confessar que la ratafia no és meva. Qui? No és meva, bueno, és el Què? meu pare. Ah, bueno. Pensava que diries que era el Mercadona. Dic, hòstia. No. Hauria de venir i dir els que t'estem en sabem. Molt bé, li dones al teu pare. De la professora. Molt bé. El pòdium. Va, foto aquí, va. Va, Com a mínim digueu en quina posició ha quedat el set. va. Només volem saber el set. Però el 7 no és l'últim. Molt bé. No és l'últim? Toma ja, molt bé. Qui és l'últim? El número. Home, veig que aquí voleu fer mal. Aquí veig que voleu burxar. Vols que tothom passi pel teu ferible, Montserrat? Un any. A veure, estan fent una foto. Però no vas ser l'última. Jo sí que vaig ser l'última i la Bego la penúltima. Si no, ho diu la venda. Allò ho té marcat a sang, ho té marcat a sang, Bueno, va, fem una foto, va, vinga. Bueno, Ara no marxis amb el paper, tu. Home, fem-vos una foto amb la Bubi. Amb la Bubi, que La guanyadora amb el mig. portem fatal, això. Això els podis. Molt bé. I ara ve el moment del morbo, Ara ve el bo, va. Ara ve el moment del morbo, El moment que tots esteu esperant. Qui és l'últim? Jo, si volem, em porto aquest resultat a la tomba i... No en tinc ni idea. No l'entenc. Vale, molt bé. Voleu saber qui és el 7, Voleu saber qui és el 7? Voleu saber o no? Molt bé. Molt bé, doncs el número 7, que el diré perquè no és l'últim, última, ha tingut 19 punts. Molt bé. 19 punts, I el número 7 és... És... En David Sánchez. Jo? Jo? És un criminal malo! És un criminal malo! A la hoguera!
Haig de confessar que no és meva. La va fer... Algú s'ha inscrit amb el meu nom. Per cert, la mare que va venir. Però... És que darrere del 7 han quedat el 5, ha quedat el 8, ha quedat el 4... El 4... El 4 l'any que ve no pot faltar amb la No movia. estuvo muy atento el 4, ¿eh? No estuvo muy atento, ¿eh? Què és el 4? Escolti'm, el 4 encara... No, un moment. Hòstia, és que... No ho podem dir. No ho podem dir. No ho podem dir. Ja està, ja podem marxar. Ara diré per què. Perquè aquí, No pot dir. l'arròs. Aquí té l'arròs. Bueno, el número 4, és l'últim, que no vol dir que sigui la més dolenta, eh? No, per mi no, les 5 i les 7. Per tant, el número 4 qui és? Ho voleu dir o no? Sí, va. No s'enfadarà ningú, no? Ah, no. La 7 era meva. La dolenta era la meva, ja està. 2 punts. Va. La Mariana Soler. Cap problema. Com és allò en casa de Herrero? Cuchillo de palo, no? Vale, però res, tu, lo important que és, això, no? Doncs vinga, va, un fort aplaudiment. Molt bé. Pero toma nota, que la niña se te está